Fa ben poca estona, la llibreria La Gralla de Granollers s'ha donat a conèixer el guanyador o guanyadora del Premi de Pintura Paco Merino, que cada any s'entrega des de la ciutat de Granollers. Allà hi tenim en directe a la Gemma Permanyer. Gemma, perquè tenim ganes de saber qui és enguany el guanyador d'aquest Premi de Pintura Paco Merino. Doncs no us deixarem gaire estona amb la incògnita de qui és el guanyador d'aquesta 17a edició del Premi Paco Merino, aquest Premi de Pintura 2022 Paco Merino, perquè el tenim tot just aquí al costat. De fet, us el podem ensenyar, no esperem més. És aquesta obra i de seguida parlarem amb el seu autor, que el tenim aquí al costat, és en Joan Vilajoana. Crec que vens de Girona. Vinc de Girona, encara que sóc de Mollà. Benvingut a Granollers. A Granollers i a l'Info Vallès. Veiem aquesta obra, des d'aquí on soc jo, que dec ser a un metre i mig de l'obra, a un cop d'ull veig colors, veig en blanc i negre, veig que hi ha textura, és un quadre rugós, i em fa pensar que potser és paper de diari. És un full de diari doblegat d'una manera concreta, que en quedava com una M que feia pressió. Tot el que veieu de color són les fotografies, els anuncis, la publicitat, i el que es veu blanc i negre són els grans titulars, que queden un cop doblegats, com que només es veu el canto, queden punts blancs i negres. Com surt la idea de fer aquest paisatge 2, n'hi has dit? La idea és que aquest projecte, que es diu Do-Re-Mi, que és doblegar, repetir, mirar, es tracta d'això, em qüestionava si la repetició em podia portar cap a algun lloc. Un cop vaig doblegar molts i molts i molts i molts de papers, repetint aquesta acció, després em vaig dedicar a mirar. El que de seguida em vaig captar és la natura, i em vaig anar cap a ella perquè m'inspirés. En dic paisatges perquè per mi el paisatge dins el caos està molt ordenat. I després em vaig dedicar a això, a posar cada full un a costat de l'altre, buscant la combinació de colors, i em dic paisatges per això. També és cert que un cop vaig saciar-me de fer paisatges d'aquest ordre tan maco, vaig ficar la mirada cap al sotabosc. Després ja hi havia més de caos. I després encara vaig aprofundir en alguna cosa més i vaig mirar el subsol, que allò ja és molt caòtic, inclús jugant amb els mateixos diaris, però després canviava la manera de col·locar-los. Sí? De quantes hores estem parlant? Perquè entenc que cada espai és un full? Cada quatre és un full. Aquí hi ha potser 2 mesos de feina de repetir unes 4 hores el mateix gest. I per crear aquest quadre n'havia de tindre el doble de material, perquè jo pogués estar còmode a l'hora de composar, si és que es pot dir així. Satisfet amb aquest reconeixement, aquest Premi Paco Merino 2022? La veritat és que estic molt content que es quedi aquí, perquè és una gent molt maca. Aquest premi té importància, ja fa 17 anys que es fa, i a més m'han dit que estarà visible, o sigui que estarà exposat a un lloc on la gent el podrà veure, i això ho trobo fantàstic. Estic realment molt content del Paco i els seus amics. És el primer cop que hi participes o ja coneixies el premi i ets habitual? No, és el primer cop que hi participo. Els he conegut a través d'ara, d'aquest any, de fer una mica el xafarder, averiguar qui era el Paco i portar-me aquesta sorpresa de que aquesta peça es quedarà aquí. Doncs Joan, moltes felicitats i podrem gaudir del teu quadre en algun punt de Granollers. Pues, gràcies a vosaltres. El que farem ara nosaltres serà no marxar del tot i anar a buscar els membres del jurat perquè ens expliquin què han tingut en compte a l'hora de valorar aquesta obra. Els tenim aquí xerrant i us atraquem en directe. Lluís Estupinyan, membre del jurat, benvingut a l'Info Vallès en directe. Com esteu? Com ha anat això? Bé, en fi, ha vingut molta gent com cada any i contents de retrobar-nos un any més i de poder lliurar el premi a una persona que se'l mereix, amb una obra que també ha estat molt ben considerada pels membres del jurat, i jo crec que això fa que hagi anat doncs, molt bé, com cada any. Podem passejar una mica per aquí l'exposició, així veiem altres obres. Què heu valorat d'aquesta obra d'en Joan Vilajoana que ha guanyat? Què és el que heu tingut en compte?
d'aquesta peça, que no és pròpiament, diguem, el que en podríem dir una pintura, encara que sigui un premi de pintura, és una peça feta, el que en podríem dir un collage, a base de la addicció de diferents fulls de diari doblegats i plegats d'una manera que van configurant com unes ratlles de colors en què apareixen només fragments de colors i de textos del diari. És una peça abstracta en la seva visió, però que dins de la seva abstracció hi ha tota una part figurativa oculta dins d'aquestes aquests fulls de paper de diari doblegats, en què hi ha fotografies, hi ha notícies, i hi ha el que jo en dic una certa càpsula del temps, una certa càpsula temporal. Perquè l'autor diu que ell es va qüestionar si la repetició podia ser art, no? El fet d'anar repetint i ajuntant cada dia en un full de diari doblegat per configurar una peça té, diguem, aquest sentit d'acumulació de moments. Els fulls de diari contenen notícies, contenen imatges, contenen com petites càpsules temporals que, afegides una al costat de l'altra, dona com una certa càpsula de moments temporals acumulats en un espai. L'espai, diguem, que es transforma en un espai pictòric, no? La peça és, té un espai delimitat, però està com configurada a partir de petits fragments temporals, que serien aquests fulls de diari. Tot plegat genera com unes línies verticals, que també remet a la informació del codi de barres. Per mi hi ha informació periodística i d'imatges, però té una certa aparença també com de codi genètic, d'ADN, de codi de barres, i no deixa de ser una peça abstracta que conté molta informació i moltes imatges que no ho són d'abstractes. Aquest joc per mi és molt interessant. Teníem també amb nosaltres en Josep Maria Farnés, que ens volia explicar com a secretari del jurat com havia anat aquesta deliberació. No sé si ho heu tingut fàcil. Josep Maria, ha estat fàcil pel jurat? Sí, jo penso que tenim un jurat fantàstic. Ho haig de dir-ho, d'allò, el Lluís és un, l'altre és el Frederic Montornès, la Cristina Requena, la Glòria Fuster i el Quico Mena, no sé si els coneixeu tots, però gent molt maca i molt col·laboradors, estic molt content. M'ho fan fàcil, jo faig de secretari, però m'ho fan fàcil. Cada any quan parlem d'aquest premi sempre diem que hi ha molt nivell i que cada any arriben obres de més lluny i més quantitat d'obres. Quins serien els números d'aquest any? Bueno, aquest any han vingut de, en general de tot Espanya, principalment de Catalunya, molt de tot Espanya, de diferents províncies i tal, però també ha vingut un dels Estats Units, que és la primera vegada que em sembla que en ve un. Un d'Argentina, que ja havien vingut, i un de Dinamarca, que tampoc havia vingut mai. El que passa que, també haig de ser sincer, quan saben el que els toca pagar, si els seleccioneixin potser la piarien. Perquè el cost que té és molt alt per la incertesa de si et dona el premi o no. Que és diferent que diguessin, t'ha tocat ja, però no ho saben, no? Bé, però estem contents, sí. Satisfets amb aquest mes de centenar d'obres. Sí, 111 obres, un any van arribar a 170, i et fa pensar, sort que les enviïn per digital. Que el problema del digital és que moltes vegades tens dubtes, i a vegades triem obres que no sabem si som prou importants o no, però les demanem perquè preferim més veure-les que no pas dir que no, perquè normalment hi ha unes que queden molt clares, que són les seleccions, però després queden un marge que tenim. També haig de dir que, per exemple, aquest any s'han disputat molt dues obres diferents i costa molt al jurat tenir de decidir una per l'altra. Vull dir, quan parlava amb un dels que estava aquí li deia, la teva va ser per pèls que no li van donar, però bueno, és així. Senyal que hi ha nivell i que el jurat s'ho pren de manera rigorosa. Jo penso que el jurat, per això et dic, estic molt content, perquè ho fan a consciència i a més són col·laboradors a tope. Vull dir que
que t'ajuden amb qualsevol dubte que tens i a fer-t'ho fàcil. Perquè una de les coses que és difícil és trobar-nos. Quan tenim les obres trobats i tal i qual, jo aquest dia va bé, aquest dia no va bé, aquesta hora... Però vull dir, en general ja tenim una... O sigui, el dia del veredicte, ja, el dia de que triem l'obra, normalment aquest ja l'anunciem anteriorment. Però aquest any l'hem tingut de canviar, per exemple. Perquè després anàvem a sopar i el restaurant tancava. Clar, vull dir, són coses que no ho pensem, però vull dir, per exemple, en aquest cas, el restaurant que és el de la Gamba se'ns porta molt bé, i el Mirallet amb les presentacions també, vull dir que estem, tothom que col·labora, estem molt contents, de veritat. Doncs... No sé. Que per molts anys sigui així. Moltes gràcies, Josep Maria, per haver-nos-ho acostat en directe a l'Info Vallès. Només ens queda convidar a tothom que vulgui saber com són aquestes obres que vingui aquí, a l'Espai Gralla de la Gralla, a dalt de tot de la llibreria, que les podran veure doncs, a ull nu. No?